sóc Oriol Puig, tinc 21 anys i sóc el DJ. Bueno, em diuen que sóc una mica pesat als assajos, però tampoc no hi ha un rol que em defineixi. Recordo quan era petit que em vaig treure la melodia dels Tres Mosqueters. Estava mirant per la tele i amb el clarinet em vaig treure la melodia dels Tres Mosqueters. Despídeme d'Escalariac. Despídeme de la lluvia valiente de cuando sale el sol. Despídeme de la hierba y del caracol. Despídeme de la calle, despídeme del gueto, de los murales que la noche dibujamos. Despídeme, despídeme del sol. Un pala intens llimona. Amb John Coltrane estaria molt bé. Bueno, seria divertit. Amb el Rafael, per exemple. És un pau que... em cau molt malament. Molta merda. El mòbil... les claus del cotxe... matxeros, paquet de mocadors, més claus, un adaptador de jack mini jack i un pen. Pues la veritat és que avui em pilles sense bateria. Bueno, normalment em pilles sense bateria. Em quedo sense bateria i no penso mai en carregar el mòbil i... és el que té. No em puc ensenyar ni to de trucada, ni fons de pantalla, perquè no tinc bateria. Doncs no hi ha cap lloc concret que vagi a algun lloc per inspirar-me. Normalment, a qualsevol lloc, si et ve una idea al cap, la graves i ja està. En qualsevol moment em pot venir la inspiració. Doncs amb... penso una mica en, la, bueno, en com reaccionarà la gent, en veure'ns en directe i sobretot allò de pensar que t'has de motivar moltíssim perquè la gent també es motivi moltíssim en el concert. Home, afegir, jo crec que no fa falta més instruments a còdol. Però potser si haguéssim d'afegir alguna cosa, potser afegiria... no sé, algo més rotllo uns sintetitzadors o coses així, no sé, la veritat és que no ho he plantejat mai. Còdol, pues, fins ara ha sigut el projecte musical que més importància ha tingut en la meva vida i que a part d'això, a part de projecte musical és molt, bueno, no sé, que coneixes un grup de gent i te l'acabes estimant i no sé, és com un grup d'amics, diguéssim. Els concerts, els assajos, tot això... no sé. Que vagi bé!